Ben trobats a Sintonits Europa. El primer que hem de dir és que les sentències que emeten els tribunals europeus, el TJUE i el Tribunal General, no s'assemblen en res a les sentències que estem acostumats a veure a Espanya. Són diferents tant en el fons com en la forma, ja que, per exemple, tots els paràgrafs estan numerats, no hi ha frases subordinades i les frases no tenen més de 10 línies. Davant d'una qüestió prejudicial, el tribunal només pot respondre al contingut de les preguntes que el Tribunal Nacional li ha fet, no d'altres. No és una nova instància, ni valora la prova d'un cas determinat. És una prejudicialitat i per això no val interposar-la a la fi del procediment, com seria el recurs al Tribunal Europeu de Drets Humans. En el cas que ens ocupa, la sentència dels interins de data 3 de juny de 2021 en l'assumpte C-726/19, responent a preguntes prejudicials del Tribunal Superior de Justícia de Madrid, podem deduir: primer, el TJUE declara de forma clara que la jurisprudència del nostre Tribunal Suprem no és d'acord amb la directiva europea, ni tampoc ho és amb la pròpia jurisprudència del TJUE. Incomplint aquest, el Tribunal Suprem flagrantment l'article 4 bis de la Llei Orgànica del Poder Judicial. Pel que li pregunta al Tribunal Superior de Justícia de Madrid, que és a raó de la sentència del Tribunal Suprem espanyol de data 26 de setembre de 2018, la jurisprudència del Tribunal Suprem manté que no només en aquesta sentència de setembre de 2018, sinó en altres recents i en el mateix sentit, que no existeix abús quan hi ha un sol contracte i per tant, pel TJUE es declaren totes les sentències, totes com contràries a la jurisprudència europea i a la clàusula cinquena de la directiva 1999/70/CE. La jurisprudència del Tribunal Suprem, ni de cap tribunal espanyol, fins i tot el Constitucional, no és aplicable si aquest incompleix les sentències del TJUE o el dret europeu. Segona, les respostes a les qüestions plantejades pel Tribunal de Justícia de Madrid, Sala de lo Social, confirmen el veredicte de que les qüestions contingudes en l'anterior sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea de 19 de març de 2020, i per això aquesta confirmació porta que aquesta darrera sentència del 2020 és plenament aplicable. Es torna a concloure, de nou, que un procés selectiu dins dels terminis legals pot ser una mesura adequada, però quan no es garanteix el compliment d'aquests terminis ni es garanteix que efectivament s'organitzi, no pot ser una mesura adequada per prevenir l'abús i considera que la declaració d'indefinit no fix, en principi sí podria ser una solució, però el tribunal no ho considera així perquè troba a faltar la inexistència d'aquestes mesures. Senzillament defineix que es perpetua l'abús. Tercer, els arguments i fonamentacions de les demandes i reclamacions del personal temporal en situació d'abús de les administracions públiques segueixen intactes, jurídicament validades, amb una clara advertència del TJUE d'aplicació de la solució Gondomar i que, si s'escau, la indemnització com a solució a l'abús no seria mai i en cap cas la indemnització de 20 dies. Quart,
En l'última de les consideracions, la sentència desmunta especialment la idea que la situació de crisi del 2008 no és raó pel manteniment i haver provocat les situacions d'abús. De manera contundent, conclou que la crisi econòmica de l'any 2008 no pot servir de justificació per anul·lar o restringir la protecció de què gaudeixen els treballadors amb contractes de duració determinada, ni tampoc l'existència del dret nacional de mesures que no es troben destinades a prevenir i sancionar la seva utilització abusiva. Cinquè, com a consideració política es desarmen els plantejaments malintencionats del poder legislatiu espanyol, basats en fonaments jurisprudencials caducats, havent de servir aquesta sentència com a últim avís a una solució immediata d'estabilització i consolidació dels empleats públics temporals en situació d'abús. És un clar avís de que els magistrats del Suprem, a partir d'aquest moment, podrien respondre per prevaricadors. He d'agrair el treball continu dels amics d'Origen Lex, Beatriz González, Aide Costa i Fruitós Richarte, que són els que de veritat en saben del tema. Però, a més, hi ha un encàrrec als jutges i magistrats espanyols. Qualsevol tribunal, en qualsevol matèria, ha de tenir per prevalent el dret de la Unió i és tasca del tribunal, ell, d'examinar en cada cas, encara que la jurisprudència digui el contrari, i la no adopció de mesures per prevenció de l'abús genera responsabilitat o sigui indemnització. Europa és que ja no para. Si el vídeo el consideres interessant, comparteix-lo i s'agraeix que et subscriguis al canal activant la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda.